Benvinguda, Irene. Moltes gràcies per estar aquí en una de les sessions que fem organitzem de la Societat Catalana de Geografia. Breument la presento i després doncs, li deixo la paraula. La Irene Gómez Baró és doctoranda per l'Autònoma, per la Universitat Autònoma, però va fer Sociologia a la UB i va fer el màster en Estudis Territorials i de la Població a la UAB també. Durant el seu doctorat va fer 3 estades de recerca, que aquí també veiem, doncs, que és una persona que li agrada molt viatjar i sobretot aprendre, no?, d'altres contextos geogràfics. Va estar a la Universitat de París, va estar a la Universitat de Tòquio i a la Universitat de Melbourne. O sigui que, déu-n'hi-do, no?, va aprofitar molt bé aquest doctorat. Totes les beques que hi havia. Totes les beques que hi havia les vas aprofitar, molt bé. I sobretot els seus temes de recerca, ara de fet ens ho explicarà amb aquesta conferència, estan enfocats sobretot en l'interessa tot el que és entorn de proximitat i la relació amb la mobilitat des d'una perspectiva de gènere, està interessada també en les desigualtats urbanes, sempre relacionat amb el tema de la mobilitat i amb el turisme. Jo crec que la Irene té un llarg recorregut perquè aquests temes se li quedaran segurament curts i farà, doncs, farà de recerca. Ara, Irene, que te'n vas també? Sí, me'n vaig. Doncs ara ens ho expliques. Fas la conferència i després ens ho expliques. Molt bé, doncs et deixem. Jo m'asseuré allà i després torno aquí per si hi ha preguntes al xat perquè també és una conferència que ens veuen des de casa. Super. Vale? Vale, pues se m'escolta, oi? Bueno, doncs moltes gràcies primer a l'Anna perquè em va proposar d'estar aquí fent aquesta xerrada, també doncs, tota la Societat Catalana de Geografia, que suposo que em reben de bon gust i jo superencantada d'estar en aquest edifici tan maco. A vosaltres, òbviament, per venir presencial i no sé si hi ha algú al xat que ens està escoltant, doncs també moltíssimes gràcies. Jo abans de començar, a mi m'agrada fer com uns petits aclariments, el que presento avui, que ja més o menys l'Anna ja ho ha explicat, és una mica un resum de tot el procés de la meva tesi doctoral, que ha sigut un projecte de 4 anys, i en què he estudiat aquest tema que es diu la vitalitat urbana, que ara explicaré una mica de què va, no? En el cas concret de Barcelona i la seva àrea metropolitana o els seus municipis conurbats. Llavors, bueno, com totes les tesis doctorals, una les lidera però es fan amb més gent i llavors ja veureu que moltes vegades quan parlo em surt amb nosaltres, llavors aquest nosaltres vol dir també englobant doncs, a la gent que m'ha acompanyat, que els esmeno aquí, que són el Xavi del Clos, l'Oriol Marquet i la Carme Miralles, que també doncs, han estat com part d'aquest procés, no? Llavors, jo com que no sabia quin tipus de gent podria venir i quins interessos tenien, doncs he preparat algun més general i no anant a tants detalls tècnics, però bueno, com deia, això és part d'una tesi que la tinc per aquí i ara la faré voltar, que en algun moment estarà en PDF i que es podrà consultar doncs, tots aquests detalls petits que també podem parlar a les preguntes. I res més. Sí, un últim aclariment és que totes les fotografies que utilitzo, la gran majoria o són meves o són open access, o com es diu això, són lliures. Llavors, bueno, algunes que no ho són, doncs he posat l'autor, però bueno, a mi sempre m'agrada com donar els crèdits de qui són les coses i bueno, no he posat en totes, són meves, sinó simplement us ho aclareixo. I ja està, començo. Val, doncs, això, el meu estudi o la meva tesi o la meva recerca ha anat a estudiar aquest tema de la vitalitat urbana a la metròpoli de Barcelona i el primer, diguem que una es pregunta és per què vaig decidir estudiar la vitalitat urbana, aquest tema, i per què en aquest context concret de la metròpoli de Barcelona. Tot això està encabit dins d'un repte global, no?, que tenim com a societat, que és que estem en un procés continu d'urbanització i sabem que la majoria de la gent viu en ciutats, no?, i sobretot en certes àrees geogràfiques aquest procés d'urbanització és més gran, no?, que en d'altres. Per tant, aquesta primera idea de que les ciutats en el fons són l'escenari principal de la nostra vida quotidiana i per tant tenim el repte doncs, de planificar-los perquè siguin espais
que he posat aquest nom de vivible, que moltes vegades en anglès trobem com a livable, no? I una segona idea és que sabem que l'entorn construït doncs, juga un paper molt important o té un rol molt important en com són les nostres dinàmiques quotidianes. No? I venim d'una doctrina del planejament en què ha prioritzat les últimes dècades aquesta manera de planificar de la suburbanització, no? De dispersar les activitats a la ciutat, versus, per exemple, doncs, un desenvolupament molt més compacte, no? I com la forma urbana doncs, té un efecte en la nostra vida quotidiana. No? I aquí posar un exemple com és l'anar a comprar i com es fan en aquest, com és de diferent aquesta activitat quotidiana doncs, en aquests entorns. No? Per tant, doncs, això, sabent que l'entorn construït doncs, juga un paper molt important en el nostre benestar quotidià, no? Jo em centrava en aquesta idea de la vitalitat urbana que en els últims anys ha agafat molta força en l'àmbit del planejament i que s'està utilitzant diguem, com un indicador de qualitat de ciutat i de sostenibilitat. Això de la vitalitat urbana, la primera vegada que surt aquest concepte és d'aquesta autora, que és la Jane Jacobs, que jo he portat el llibre aquest, que jo crec que és com una mica el vademecum de la planificació urbana dels últims anys. No? És un llibre que ve dels anys 60. Jo no sé si voleu que passi les coses. A mi, que jo crec que la gent que ve presencial té aquest plus de coses que es poden tocar i jo vaig passant-les. Doncs això, aquest llibre, aquesta obra de Jane Jacobs, que es diu Muerte o la mort i vida de les grans ciutats americanes, surt als anys 60, i ella, doncs, a diferència de tota la doctrina del planejament del moment, doncs, parla de la ciutat des de l'aspecte quotidià, no? I des de les observacions quotidianes que ella feia al seu barri, a la ciutat de Nova York, al barri de Greenwich Village, i explica que per entendre la ciutat doncs hem de fer a partir de les coses corrientes, no? De les coses més mundanes, que a vegades passen desapercebudes, però són les que al final expliquen, no? Com funcionen les ciutats. No? I a més, vers la simplicitat amb la que s'explicava la ciutat des d'aquest planejament de la lògica funcionalista, no? Ella explica que la ciutat s'ha d'entendre des de la complexitat, de com s'interaccionen les diferents activitats quotidianes en diferents escales, començant per l'escala més petita, no? L'escala de carrer, i veient com aquesta quotidianitat també estava entrellaçada doncs, en una escala de barri, inclús escales més grans com districte, per formar com la dinàmica de la ciutat, no? I aquesta idea de vitalitat urbana, que jo crec que per nosaltres que vivim a Barcelona o com a mínim la transitem, jo crec que és molt fàcil, és molt evident. No? Potser nosaltres ho traduiríem com la vida al barri o barris que tenen ambient, no? Que tenen vidilla. Però per posar-li una definició, doncs, bueno, definiríem com aquesta qualitat que tenen els espais urbans quan són capaços d'aglutinar doncs, diferents persones que fan diferents activitats en diferents moments del dia. I lo interessant d'aquest llibre, per una persona que estudia la ciutat, és que identifica aspectes concrets o condicions concretes que han de tenir els espais urbans per complir o per reunir aquesta qualitat de la vitalitat urbana. I ella, durant el llibre, si un el fullegeix una mica, doncs, té diferents capítols, no? I li dedica com uns capítols concrets en aquestes condicions de la vitalitat. No? Que podríem resumir en quatre condicions principals, que són aquestes que veieu pintades en rosa, i dues condicions accessòries, que ara explico amb més deteniment. La primera de les condicions que explica Jane Jacobs és que perquè hi hagi vitalitat ha d'haver concentració, ha d'haver una mínima densitat de persones i d'activitats en els espais urbans. A part que hi hagi una concentració, diu que una altra condició que hi ha d'haver és que aquestes activitats i aquestes persones siguin diverses, no? Que això que li hem posat el nom de diversitat funcional, diversitat de funcions.
ha d'haver gent fent activitats de tota mena, no? Hi ha més gent de diferents edats, de diferents perfils socioeconòmics, perquè es donés aquesta diversitat també a nivell de la composició social dels barris. Ella explicava que això, o en la seva època, no? En el seu raonament, deia que perquè això es produís havíem de tenir diversitat també d'edificacions, referint-se doncs, a edificis de diferents característiques, de diferents edats, perquè això permetria doncs, que persones amb diferents poders adquisitius poguessin accedir a l'habitatge. No? I arribem a la quarta condició, que és això que li hem dit, l'oportunitat de contacte, que en el fons es refereix a que el disseny urbà ha d'estar fet a escala humana, no? Versus aquells dissenys de ciutat on un era molt petit, no? I tot es feia a gran escala, doncs al revés. Ella aposta per un disseny urbà on les, com es diu, manzanes, o les illes o les avingudes, les manzanes, no? Siguin no massa llargues, no? On hi hagi moltes interseccions, moltes cantonades, no? I que permetin doncs, aquest retrobament espontani doncs, al carrer. No? I per últim, esmena doncs, aquestes condicions que us deia que potser no els he dedicat un capítol sencer, però, o no els he dedicat tant de pes en el llibre, però sí que esmena que tenen un efecte sobre la vitalitat, que una és l'accessibilitat, que referint-se doncs, al fet de que la ciutat estigui dissenyada doncs, per evitar a tota costa que una hagi de moure's en automòbil i potenciant doncs, els desplaçaments a peu i bicicleta, no? Però sobretot els desplaçaments a peu. I, per altra banda, també parla d'uns espais que ja els diu elements de frontera, és la traducció que he trobat en català, que són aquests espais monofuncionals que ocupen una gran extensió i podem imaginar-nos des d'infraestructures en superfície, com són unes vies de tren, unes grans autopistes, no? Unes rondes, com també aquells espais monofuncionals que podrien ser, doncs, posant un exemple molt proper a Barcelona, doncs un Camp Nou o inclús un parc molt gran, que a determinades hores de la nit doncs, pot fer tot el contrari. No? En comptes de treure aquesta vida, doncs, el que fa és com es diria? La repele, no? O sigui, rebutja. No? Llavors, més enllà de Jane Jacobs, que, o d'aquesta obra de Jane Jacobs dels anys 60, hi han hagut altres autors que durant... posteriorment a ella, doncs han agafat també aquests conceptes, aquestes idees i han fet o bé una relectura o bé doncs, han agafat doncs, algunes qüestions concretes i han inspirat doncs, els paradigmes que actualment estan guiant la planificació urbana. No? I bueno, simplement per esmenar-los, perquè no vull fer com una classe teòrica, no? Però des d'autors clàssics que estudiaven la vida dels espais públics, com a aquests paradigmes que estan guiant el planejament, com és el paradigma de la sostenibilitat, que en comptes de parlar de vitalitat, doncs, per exemple, parlen d'aquesta idea de la proximitat, no? Perquè entenen que hi ha una relació entre la forma urbana i com ens desplacem. I, per tant, aquesta forma urbana que explica Jacobs d'entorns accessibles on sigui fàcil moure's a peu, doncs té un impacte per la sostenibilitat, té un impacte ambiental. Per tant, aquestes idees de densitat, de diversitat, també s'estan agafant des de la perspectiva de que hem de planejar les ciutats perquè siguin sostenibles ambientalment. I no només ambientalment, sinó també socialment. No? I des dels estudis de gènere, per exemple, agafant aquesta idea de Jacobs d'entendre la ciutat des de la complexitat de la vida quotidiana i des de el fet de que al simplificar les activitats quotidianes separant-les en l'espai, doncs té un efecte sobretot en les dones, no? Que tenen un tipus de mobilitat en què no només es dediquen a un desplaçament productiu, no? Sinó que han de combinar diferents tipus d'activitats, no? I per tant allargant els temps de viatge i dificulten la seva vida quotidiana. I també alguns, bueno, des d'aquest
paradigma que li diem des de la justícia social estan fent una relectura o inclús des d'una perspectiva crítica, no, d'aquestes condicions de la vitalitat urbana, intentant o tractant d'entendre com estan sent afectades per dinàmiques que han sorgit posterior als anys 60, com és la turistificació, la gentrificació, aquestes dinàmiques de la ciutat global, no? Per tant, com la meva investigació recull totes aquestes relectures o posicions crítiques, no? Que se li han fet a l'obra de Jacobs i que després m'han servit a mi per començar a investigar, no? I per últim, doncs, bé, abans de començar la meva investigació, com tothom, doncs, un mira què han fet els altres, no? I és cert que aquestes idees de vitalitat urbana, doncs, estan, diguem, diria, de moda, no? Estan sent revisitades, no, per investigadors d'arreu del món i per intentar entendre les ciutats de molts contextos geogràfics. I sí que em trobava, doncs, per una banda, doncs, que ja que estem a la Societat Catalana de Geografia, no? Des d'una, és interessant veure com s'està estudiant això, perquè la gran majoria d'investigacions aprofiten tota aquesta disponibilitat que tenim en els darrers anys de dades geogràfiques, no? Cartogràfiques, que permeten estudiar aquestes condicions de la vitalitat. Tot i així, doncs, veia que els indicadors que utilitzaven, per exemple, per mesurar la concentració, doncs, eren bastant simples, no? O diria molt, els hi faltaven matisos, no? I per tant, la meva investigació volia com una mica trobar o intentar entendre aquestes condicions des de la perspectiva de la Barcelona, primer, des d'un context geogràfic diferent, el de Barcelona, respecte a la resta de contextos que estaven sent estudiats, i també des d'una altra perspectiva temporal, no? Que és la Barcelona d'avui en dia, on passen totes aquestes dinàmiques que explicava, no? De ciutat global. I per últim, una última reflexió, després de veure això que havien fet els altres, és que la gran majoria d'estudis utilitzaven dades que eren molt agregades, no? I els que es dediquen a la geografia, jo que soc sociòloga i he vingut com en aquesta disciplina, doncs s'entera, no? Que quan un agrega moltes dades geogràficament, això dona molts problemes, no? I estem, diguem, traient matisos també de l'explicació de com funciona la ciutat. Així que a partir d'aquí vaig decidir, doncs, començar a estudiar això de la vitalitat a la metròpoli de Barcelona. Aquí he posat un mapa per ubicar-nos, jo crec que és un mapa que poso quan vaig a llocs que no coneixen ni què és Barcelona, ni què és la metròpoli, ni res, no? Jo crec que aquí no cal gaire, no, que ho expliqui, però bé, en tot cas, jo em centro a la metròpoli de Barcelona i per aterrar una mica, perquè això de la metròpoli de Barcelona, doncs, podem agafar diferents extensions geogràfiques, no? Jo m'he centrat en, de petit a gran, no? Primer des de l'estudi d'un districte en concret, que ha sigut el districte de Nou Barris, al nord-oest de la ciutat, i el que he esmenat com conurbació de Barcelona, que no és cap, no és cap delimitació administrativa, però seria un punt intermig entre Barcelona i l'àrea metropolitana dels 36 municipis, doncs són aquells 10 municipis que envolten a la ciutat de Barcelona, que en el fons són una mica la ciutat real, no? I perquè ens entenguem, fins on arriba el metro o fins on arriba el tramvia. Llavors, recuperant això que explicava al principi, el primer que vaig fer va ser intentar traduir aquest llibre que va circulant en una eina que permetés mesurar la vitalitat des de, que permetés quantificar-la, no? Teníem la teoria i ara com mesurem la ciutat
pensant des de la gent Jacobs, no? Des d'aquestes condicions que ja ens explicava i, com deia, des de la perspectiva de la ciutat de Barcelona i en l'actualitat. No? Així que el primer que vaig fer va ser, com de totes aquestes condicions, mesurar-les en indicadors concrets. I aquí, bueno, hi ha una llista bastant gran, i això és el que us deia, no? Tot això són coses que estan publicades i que es poden consultar amb més detall, però per fer-vos una idea, doncs, per exemple, per mesurar la concentració he utilitzat indicadors de densitat de població, de densitat de comerços, d'equipaments. Per mesurar la diversitat, doncs, he agafat dades d'aquests mateixos comerços o equipaments que estan georreferenciats i he vist com de divers és aquesta distribució dels comerços, dels equipaments. També doncs, elements de disseny més macro, des de doncs, qüestions d'accessibilitat a la xarxa, no?, per mesurar l'accessibilitat, fins a elements molt aterrats a la vida de l'espai públic, com és, per exemple, la presència de bancs, el nombre d'interseccions, etc. És un després en podem parlar si algú està més interessat, no? Però en definitiva, doncs, un conjunt de fins a 22 indicadors que em permetien, doncs, mesurar aquestes condicions de la vitalitat i que vaig mesurar per aquesta malla, no, que és una quadrícula que posa sobre la ciutat i diguem en cada quadradet, que cada quadradet són uns 100 per 100 metres, que és més o menys una mansana, no?, de l'Eixample, doncs comptava totes aquestes indicadors. No? I mitjançant una fórmula matemàtica doncs, arribava a mesurar la vitalitat. No? Això, com us deia, doncs, primer ho vaig fer per al context concret del districte de Nou Barris. I vaig començar per aquí perquè era un districte que era molt interessant per estudiar aquesta idea de la vitalitat perquè és molt divers en la composició morfològica, no?, del barri també, que deriva de la pròpia història del districte, perdó, que deriva de la pròpia història de com s'ha anat configurant, no? Tenim trames urbanes des de la trama històrica de Vilapiscina, no?, del barri de Vilapiscina, fins a tots aquests habitatges, no?, de construcció, ja sigui en altura, tot és aquest ciutat meridiana, o en aquests edificis de baixa altura. No sé si algú ha visitat algun cop Campaguera, no?, és també habitatge per rebre població immigrant, però de baixa altura. No? També tenim trames d'Eixample, i en definitiva és un barri bastant divers en la composició morfològica. També era interessant aquest districte de Nou Barris perquè és un dels districtes on hi ha una mano renda, no?, de tota, no només de Barcelona sinó de l'àrea metropolitana, i si entenem que la vitalitat és un capital social, no?, és un capital que un té, no?, el fet de poder tenir un barri divers, amb vida, accessible, doncs és una manera de millorar, no?, la qualitat de vida de les persones. I per tant, doncs va ser el primer estudi de cas. Llavors, seguint aquesta metodologia que us explicava, doncs vaig posar aquesta malla sobre el districte de Nou Barris i aquí veieu molts mapes, però perquè ens entenguem, cadascun d'aquests mapes més petit, jo no sé si jo tinc un puntero. Doncs cada mapa és una d'aquestes dimensions, la concentració, la diversitat, l'accessibilitat, i aquest del mig seria com el mapa resum de la vitalitat, de manera que el vermell és el més vital, no?, el millor, i el blau, el verd són els menys vitals. No? Llavors, ràpidament, coses a destacar d'aquesta primera incursió, no?, per entendre la vitalitat de Nou Barris. El primer és que trobem en aquests nuclis de vitalitat, doncs, en diferents punts del districte, a més en trames urbanes bastant diverses. Ens espera, com
com ens esperaven, segurament doncs, a la part, tota la part de Vila Piscina, prop de metro, el més a tocar de Sant Andreu, per tant la part més central, diguem, tirant, o sigui, pensant en la ciutat, la més propera a la resta de la ciutat, no? Aquesta part del sud, de Nou Barris, però també en aquells barris que potser havien estat tradicionalment més aïllats i que doncs, segurament producte dels canvis que han anat millorant, no? En matèria d'accessibilitat, hi ha hagut el soterrament parcial de part de la Ronda i també doncs, derivat també de la pròpia història de Nou Barris, on hi ha hagut doncs, bastant associacionisme i són al final, al cap i a la fi, barris bastant ben equipats. Doncs trobem exemples com Roquetes, no? Que també són barris en pendent, on un a priori pot pensar que té més dificultats, no? Per tenir aquesta vida de carrer, doncs també trobem, no? aquesta vitalitat. Llavors, un cop vaig fer-ho primer, vaig fer aquest zoom a Nou Barris, després vaig passar, diguem, a veure com seria aquesta, o com seria el mapa, no només de Nou Barris, sinó de la conurbació de Barcelona, això que us deia al principi, no? Aquesta idea de la ciutat real, diguem, no només quedant-nos en els límits de Barcelona, que Barcelona quedaria al centre. Jo faig així. Quedaria al centre i tots aquests municipis conurbats que són des de tots els Llobregats, l'Hospitalet de Llobregat, Cornellà de Llobregat, Sant Feliu de Llobregat i fins al i per l'altra banda del Besòs, doncs Sant Adrià, Badalona, Montcada. Doncs igual, el mateix. També era interessant entendre la conurbació perquè també ens dona aquesta diversitat morfològica, no? Era encara més divers. Tenim això des de trames molt de casc històric, de centre històric, fins a trames d'eixample, de blocs, de polígons d'habitatge, també habitatge d'autoconstrucció, com dins del propi Nou Barris també trobem l'exemple de Torre Baró, però també doncs, trobem àrees residencials que, per altres motius històrics, no? Però tota la banda de Sant Joan d'Espí. I doncs el mateix, no? Aquesta idea de cartografiar aquesta vitalitat urbana per la conurbació. I seguint la mateixa lògica, els vermells serien els punts vitals, no? On estarien el millor, els punts vermells i taronges, i els blaus i verds doncs, hi hauria on menys vitalitat potencial tindríem. Algunes coses a comentar, no? D'aquest mapa, jo crec que aquest mapa és bastant infinit i un pot anar fent zoom in i zoom out i no se l'acaba, no? Però vaja, com algunes idees principals. Doncs on ens trobem punts calents, no? O punts molt vitals? Doncs a barris on ja teníem sospites que passaria des de tots aquests barris que abans formaven part al revés, no? Que eren els municipis a part de Barcelona i que abans de la seva unificació tenien els seus propis centres històrics i que després s'uneixen a Barcelona, però encara continuen tenint com els seus nuclis urbans, no? Des de Parlo de Sants, de Gràcia, Sarrià, Sant Andreu. També en aquells nuclis històrics dels municipis conurbats, no? Des de, poso aquí l'exemple del d'Hospitalet, el de Cornellà, Sant Joan d'Espí, el que està a la foto, Badalona, Montcada. I també doncs, en trames urbanes molt diferents a la trama històrica, com és la trama de l'Eixample. I en alguns també trobem aquests punts vitals en un tipus de... Igual que Nou Barris passava, no? En un tipus de desenvolupament urbà que jo crec que la gent Jacobs, que havia sigut molt crítica, no? Amb els polígons d'habitatge, jo crec que no s'imaginaria que hi hauria potencial de vitalitat, no? I aquí poso l'exemple del barri de Sant Ildefons de Cornellà de Llobregat, doncs, que té molt bona puntuació en aquest índex de vitalitat. I també doncs, aquest és
Un altre exemple amb una trama urbana molt diferent és el barri de Can Peguera, que ja us he esmenat abans, que també doncs, aconsegueix reunir aquestes característiques, un barri bastant caminable, no? on hi ha serveis de tot tipus. No? Al revés, no? On no ens hem trobat vitalitat, no? Potencial de vitalitat. Doncs en espais que eren també evidents que no ens els trobaríem, com són tots aquells espais que travessen aquestes infraestructures, com poso l'exemple de les rondes. També en aquells entorns residencials relativament recents, i aquí sí que és Sant Just, per exemple, on hi ha hagut des dels anys 2000 o 90 cap endavant tot un desenvolupament d'entorn suburbà, no, residencial. I també doncs, aquells entremig de nuclis vitals que encara doncs, continuen travessats, no, per aquestes infraestructures, tot i estar al centre de la ciutat. No? I aquí poso l'exemple, jo que sóc de l'Hospitalet, tothom sap, no, que al costat de les vies és molt difícil, no, que es generi aquesta vitalitat. I doncs, també dins de les trames urbanes, o que abans eren un fora i ara estan dintre de lo que ve a ser la ciutat, doncs totes aquelles zones industrials. Aquí poso l'exemple, si no m'equivoco, és entre Sant Adrià i Badalona. I també doncs, en aquests... posat dos espais que exemplifiquen bastant bé aquests desenvolupaments també bastant recents de projectes monofuncionals com són el Fòrum de les Cultures o la Plaça Europa, doncs que els hi costa molt generar aquesta vitalitat i aquesta vida quotidiana. Jo no sé si algú vol fer alguna pregunta o algo, o tiro, no? Vale. Bueno, després tenim temps. Un cop tinc això, què passa? Que tinc una eina que em permet mesurar la vitalitat, però un cop la tinc mesurada, potser aquí com el mèrit o la gràcia que tenia ha sigut doncs, fer aquesta tota recollida de dades, baixar-les a nivell molt baix, perquè ja heu vist que estan doncs, en un nivell d'estela, o sigui de mansana, de 100 metres per 100 metres, no totes les variables, però la gran majoria. Un cop tinc aquesta eina, doncs ara la gràcia era com utilitzar-la, no? I veure com es relaciona això que li hem dit, la vitalitat, la vida de carrer o de barri, no? La diversitat, amb coses que passen a la ciutat, o amb dinàmiques socials que passen a la ciutat. I un aspecte o una idea recurrent quan un estudia la vitalitat urbana és que es diu... o ja es critica, que aquests espais vitals són, diguem, o que estan diguem, reservats a una població socialment diguem, privilegiada, no? Que són espais que al final doncs són, bueno, són excloents, no? En el sentit de que només els tenim, sobretot en la literatura que hi havia, en els estudis que s'havien fet prèviament de vitalitat urbana, els teníem als centres de les ciutats. Llavors, jo em pregunto, això passa a Barcelona? No? Com es relaciona a l'entorn construït, als entorns vitals, amb les desigualtats socials que tenim a la ciutat? I per intentar respondre això, vaig utilitzar un índex, jo tenia el meu índex, no?, de vitalitat urbana, i vaig utilitzar un altre índex que van desenvolupar els companys de l'Institut Metròpoli, que fan molta feina doncs, intentant cartografiar doncs, aquestes desigualtats socials. Ells havien fet aquest índex de vulnerabilitat urbana i vaig posar, diguem, imagineu, com solapar, no? Com se solapen aquests dos mapes, el de vitalitat i el de vulnerabilitat. Doncs em surt una cosa... em surt aquest mapa de colors i que ara intento anar desengranant. No? Aquí el que faig és, i per no anar com als detalls tècnics, no? Però veure com aquestes dues dinàmiques es relacionen en l'espai. No? Hi ha una tècnica espaial que ens permet dir això i ens dona grups en funció de com es relacionen la vitalitat amb la vulnerabilitat. Per exemple, en aquests espais blau claret, jo no sé si es veuen, sí, oi?
en aquests espais blau claret són entorns urbans on hi ha una baixa vitalitat, per tant un entorn construït, diguem, deficient, no? que no està ben equipat, i alhora tenim població molt vulnerable. Llavors, segurament, això ens dona una idea de com hem d'intervenir en aquests espais, en el sentit que, doncs, segurament, per millorar, no?, aquests espais urbans, el que haurem de fer és anar a la infraestructura que sabem que pues, cogea, no? Sabem que és deficient, en el sentit de com podria millorar-los, doncs, intentant augmentar, doncs, intentant millorar aquestes condicions, ja sigui des de millorar la diversitat, posar equipaments amb certes activitats quotidianes, o millorant la concentració, o millorant l'accessibilitat, no? I per posar alguns noms de quins són aquests espais, doncs posava aquests exemples de doncs tant barris del nord, del districte Nou Barris, que jo havia estudiat amb més deteniment, com és el cas de Ciutat Meridiana, també a Santa Coloma, tota la part del Singuerlí, aquells barris que queden entre Sant Adrià i Badalona, no? Que també estan creuats per vies. Posava també l'exemple d'alguns barris de l'Hospitalet que estan segregats per aquestes infraestructures. Un altre tipus de barris o d'entorns que em trobava era també entorns amb població vulnerable, però que al revés dels anteriors tenen un entorn, diguem, vital, no? Bastant ben equipat, on bastant accessibles a peu, no? On totes les activitats quotidianes es poden fer, doncs, a peu, on hi ha una gran connexió amb el transport públic. Són la majoria d'ells perifèrics, diguem, no? Estan els municipis conurbats, excepte algunes excepcions, i jo crec que aquí es veu, aprofito que estem a Ciutat Vella, no? Que es veu molt clar, com tota la part del Raval i Barceloneta també estan, doncs, en aquest sac, no? I aquí segurament, doncs, si un hagués d'intervenir, no? Doncs potser hem de pensar en comptes en aspectes més, aquestes polítiques hard, no?, que li diem, que van a l'entorn, no?, a posar diners a construir coses, doncs haurem de pensar en un altre tipus d'intervenció, no? I a més, podríem dir o podríem pronosticar que segurament siguin barris bastant gentrificables, en el sentit de que tens població vulnerable i alhora tens bones comunicacions, bon equipament, no? I per tant, segurament les polítiques que haurem de pensar seran, doncs, polítiques d'habitatge, d'accés a l'ocupació, etc. No? I per posar algun exemple, també Ciutat Vella, que ja ho he dit, però tots els barris de la franja nord de l'Hospitalet, seguint també per barris de Cornellà, com el cas de Sant Ildefons, que ja ha sonat. També doncs, la gran majoria del districte de Nou Barris, no? I doncs, tota la part de Santa Coloma a Badalona, que estan a tocar, que enganxen el centre històric de Santa Coloma, no?, amb la part amb part del municipi de Badalona. I per últim, un altre exemple d'espai urbà, no?, que aquest tenim, en diferència dels altres, tenim població, doncs, socialment benestant, no?, diguem, o no vulnerable, i també tenim un bon entorn, no? I aquí segurament el repte estarà, doncs, en fer que aquests espais que són vitals no es converteixin en espais excloents, no? A nivell de quin tipus de població pot accedir a aquests espais, que a més sabem que són els espais més centrals de la ciutat, no? I poso el cas de, doncs, l'Eixample, Barri de Gràcia, Sarrià i tot el nucli històric de Poblenou. Llavors, una altra pregunta que em feia, també intentant utilitzar, ja veieu que jo el meu sona, estic posant molts mapes i no vull atossigar gaire, no? Però em semblava més fàcil per explicar les coses així amb un suport visual. Bé, el que deia,
Una altra pregunta que em feia és doncs, com es relaciona aquesta vitalitat i en concret una d'aquestes condicions de la vitalitat, que és la diversitat, no? Que jo l'he mesurat a partir doncs, la diversitat de comerços i d'equipaments que tinc, en relació a la vulnerabilitat urbana, que és que ja venia fent, però també afegint una altra capa més, un altre matís més, que és l'activitat turística que passa a la ciutat de Barcelona. No? Llavors el que vaig fer va ser creuar aquestes tres coses, no? aquestes tres dimensions. No? Per una banda, l'entorn construït, per l'altra banda, la vulnerabilitat, no?, de la població que viu en aquests espais i, en tercer lloc, l'activitat turística o la intensitat de l'activitat turística que hi havia en aquests espais, no?, a partir dels allotjaments turístics que hi ha a la ciutat de Barcelona i als seus municipis. I el mateix, una mica, no entraré els detalls de quin tipus d'anàlisi és, no?, però el mateix, no?, veure com s'assolapen aquestes tres coses en l'espai. No? I també ens dona diferents tipus d'entorns urbans. I per posar algun exemple, doncs en aquests municipis que queden, o en aquests espais urbans, aquí veieu que els quadradets, no? Ja no són quadradets, sinó que són les seccions censals, no? Ho vaig fer per secció censal, que és on tinc dades d'activitat turística. O sigui, és la resolució que tenen les meves dades. Doncs veig que en aquestes seccions que queden en espais més perifèrics, podríem dir, dins de la conurbació de Barcelona, són espais que són molt diversos, com explicaven, són espais molt, molt vitals, també amb població vulnerable i poca presència de l'activitat turística a la ciutat, però me n'adono, a través de l'estudi dels equipaments i de les activitats comercials que hi ha, un estudi més detallat, és que la diversitat que tenen aquests espais són sobretot una diversitat enfocada a satisfer les necessitats reproductives, quotidianes, que la majoria de comerç que em trobo és comerç quotidià relacionat doncs, amb la compra d'aliments, l'abasteciment, doncs, l'abast de productes, no? Drogueria, perfumeria, supermercat, mercats municipals i també bars i restaurants. Això contrasta amb altres tipus de diversitats que em trobo a la ciutat. I ara vaig a l'anterior, no? Però aquesta, per exemple, a diferència dels anteriors entorns urbans, em trobo també amb entorns molt diversos, però aquesta diversitat sí que engloba altres tipus d'activitats, sobretot aquelles que tenen a veure no només amb el comerç quotidià, no?, d'abastiment, sinó també doncs, tot allò que té a veure amb l'oci, llibreries, teatre, cultura, etc. No? Per tant, una diversitat segurament més rica. També són espais que són tenim població, diguem, com diria, benestant, no?, o població menys vulnerable, i són aquells espais que la gran majoria estan dintre de la ciutat, no són al centre-centre, però estarien com a la primera anella després del centre històric de la ciutat i en espais concrets de municipis conurbats. I poso l'exemple concret del centre de Badalona. Jo no sé si algú ha passejat pel centre de Badalona, però és, la veritat, un entorn, no?, molt divers, amb molts tipus d'equipaments. No? I també doncs, respecte a la resta de la ciutat, doncs, sí que és veritat que hi ha una població, no?, amb millors condicions socioeconòmiques. I per últim, poso un altre exemple, i aquí és anant ja al centre de la ciutat, sobretot Ciutat Vella i també algunes seccions com, si no m'equivoco, aquestes que veieu allà de l'Eixample, el carrer Enric Granados i tota la part de Paral·lel, on també tenim entorns diversos, però és una diversitat que sobretot ve per un tipus de comerç concret, que és el de l'hostaleria, no? Tot el que té a veure amb bars i restaurants.
i compra, com es diu això? Com? Bueno, volia dir com activitat comercial, doncs, de grans marques, roba, etc. No? Franquícies, exacte. Per tant, és una diversitat segurament molt enfocada a una població flotant, no? I no tant doncs, a una diversitat quotidiana, no? A uns equipaments o uns comerços quotidians. Ai, aquest és tant. I ja per últim, un altre, aquest seria com un bonus track de tota aquesta investigació. Fins aleshores només us he parlat com de mapes i de dades que es podien quantificar i que es podien geolocalitzar, però això té un potencial molt gran, sobretot jo pensant a mi que doncs quan investigar té com, no? Té com la missió doncs, que això tingui una utilitat i jo pensava, bueno, doncs, segurament des del punt de vista del planejament, doncs, serà útil, no? Doncs, de manera molt ràpida és molt fàcil identificar doncs, aquests espais, on estan, quin tipus de població tinc, però o sigui, per tant, té moltes potencialitats, però també té limitacions. No? I una és que doncs, estem definint prèviament què és això de la vitalitat i a més estem assumint que això de la vitalitat és una cosa neutra, no? I que tothom viu de la mateixa manera i que tothom la desitja de la mateixa manera. No? I per tant, la meva intenció era doncs, sortir una mica d'aquests indicadors que estan molt consensuats, no? en el món de la investigació, però veure aviam com s'entén la vitalitat des de l'experiència de viure a la ciutat. No? Llavors, per això doncs, vaig fer un estudi, i aquí és l'últim llibre que circulo, que era a través d'una tècnica que es diu fotoveu, que el que fa és doncs, demanar als participants del teu grup d'investigació, que en el meu cas ho vaig fer amb un grup de joves del barri de Roquetes, del districte de Nou Barris, doncs els demanes que prenguin fotos en base d'una consigna, que en el meu cas la meva consigna era que prenguessin fotografies d'aquells espais o elements de l'entorn que consideraven que contribuïen a aquesta vida de barri. Llavors això van fer unes quantes sessions, imagineu-vos com un grup de discussió, el que passa que en comptes de jo proposar els temes per discutir, els temes sorgien de les pròpies fotografies que portaven els participants. No? D'això hi ha un vídeo a internet que és molt maco i que dura 4 minutets on expliquen ells mateixos com entenen tot això i com ha sigut aquest procés. Però només doncs, per dir també fer 5 cèntims algunes coses que em van explicar i que també estan en aquest llibre, que penso que és bastant entretingut de llegir, on hi ha com els extractes de les converses que vam tenir. Doncs, per exemple, ells m'explicaven que per ells els espais d'oci tenien un pes molt gran en aquesta vida de la ciutat. I no només els espais d'oci en què tenien un rol passiu, com per exemple, doncs, per ell un espai d'oci era el bar, no? Sinó doncs, tots aquests casals, ateneus, on ells prenien com un rol actiu, no?, en l'organització d'activitats i que aquest, com es diu, aquest vincle, no?, que generaven amb l'espai, doncs, per exemple, amb certes places, amb certs espais públics, cada cop els entenien com seus, no?, com part del barri, perquè doncs ells havien ajudat, no?, els havien dotat de contingut. No? També una cosa molt interessant és que em van explicar que per ells la vida al barri estava molt bé, però que molta gent no li agradava, perquè la vida al barri també era soroll, i que per ells la seva activitat quotidiana, que era l'espai públic, que era l'oci, no?, que era, per exemple, un exemple molt clar era l'skatepark, no?, però també hi ha altres entorns doncs, on quedaven, posaven música en el seu altaveu, etc. Doncs això, aquesta activitat quotidiana,
era, generava conflicte i que, per tant, creien que això de la vida al barri no era el mateix per tothom. No? I per mi és molt interessant perquè fins ara doncs havíem estudiat la vitalitat d'una manera com molt neutra, no? Com si fos una cosa que és bona de per si, no? i que és per a tothom igual. I doncs això em va ajudar, no? Com a entendre que hi ha molts matisos en la manera de percebre, no? Aquesta vitalitat. I, bueno, algunes, molt ràpidament, i moltes, algunes coses ja les he dit i potser me les salto. Bueno, com coses a destacar, no? Primer, com aquest patró policèntric que segueix la vitalitat urbana, no? A Barcelona, on trobem, si un veu el mapa, trobem espais vermells en molts llocs de la ciutat, no? I a més, no només en molts llocs, no només està repartida, sinó en molts entorns urbans diferents, amb context, amb característiques morfològiques molt diferents, no? I hem parlat des dels centres històrics fins a barris de polígon d'habitatge, fins als eixamples. I per tant, aquí com una segona conclusió seria, doncs, que això de la vitalitat no és només producte d'una manera concreta, no? D'una forma urbana concreta, sinó que és el resultat d'una combinació de diferents condicions favorables. No? Llavors, si haguéssim de dir com coses que no poden faltar per fer un barri vital, no? Doncs són aquestes tres, no? La densitat, és a dir, necessitem certes densitats perquè això sigui possible, la diversitat i l'accessibilitat. Després, doncs això que comentava ara, no? Que el tenir a la teoria unes condicions perquè s'ha aquesta vitalitat no són una garantia de que no hi ha conflictes, no? O que no hi ha una lluita pels espais, per exemple, no? I això, per mi, una cosa molt important o molt interessant que volia aportar, no? Era que hi ha matisos a l'hora d'entendre aquesta vitalitat, no? Matisos geogràfics, no? De on l'estudiem i també, doncs, en el temps, segurament, doncs, que estudia la... bueno, segurament no, jo des de que vaig llegir la Jane Jacobs, el que he fet jo, he hagut d'afegir totes aquestes lectures contemporànies a entendre la ciutat, no? I una cosa, potser l'exemple més clar és que segurament als anys 60 la Jane Jacobs no sabia el que era un Airbnb, no? El turisme, i ara doncs això ens ho trobem. I per tant, si hem d'estudiar les seves idees, les hem com d'adaptar, no? Hem d'introduir aquest matís contemporani. I també aquests aspectes subjectius, no? que comentava al final, que també són bueno, importants o essencials, no? Per entendre aquesta vitalitat. I hi ha com algunes coses de reflexions finals que no són conclusions, sinó són com preguntes a l'aire, no? Que sorgeixen després d'haver estat un bon temps fent aquesta investigació. Aquesta me la salto, que no m'agrada. Una és que realment ens és molt fàcil a nosaltres generar aquesta vitalitat, no? per la forma urbana o per la ciutat mediterrània com és Barcelona. Clar, penseu, ara l'Anna explicava que jo havia anat por ahí, no, de gira a estudiar a altres universitats i jo els deia que estudiava la vitalitat urbana a Barcelona i em deien, però si ja està tot hecho, o sigui, ja és una ciutat molt vital. Clar, penseu, quan estava a Austràlia, no, que és un entorn on doncs, ciutats molt, pues això, molt funcionalistes en el seu ús, no, molt centrades en el cotxe. Doncs clar, realment nosaltres, en comparació amb altres entorns geogràfics on s'està estudiant això, doncs intrínsecament la nostra ciutat mediterrània ja és vital. Ara bé, què ha passat? No? Que durant uns anys hem adoptat unes formes de planejament que venen d'altres entorns, no? I que es materialitzen en projectes urbanístics que en veiem ara, no? Quan l'estudio jo mesurant-ho, un veu que són blaus, no? Que no són els espais vermells que veiem i que funcionen des de fa molt de temps, no? Sinó que són que els hi costa, no? Generar aquestes condicions de vitalitat. I després,
crec que això és l'últim, és que vèiem que la vitalitat doncs, es manifesta en entorns molt diferents, també des de la, no només des del punt de vista morfològic, sinó sociodemogràfic, no? I per tant, doncs una mica demostrava que realment, doncs, en comparació amb altres ciutats on la vitalitat no és tan policèntrica com nosaltres tenim aquí, no? És molt més, hi ha una lògica més de centre-perifèria, doncs sí que aquí no hi ha una relació entre el poder adquisitiu i el poder tenir un entorn vital. Ara bé, sí que sabem que els entorns, que hi ha molts entorns vitals que estan convivint al mateix temps en dinàmiques d'exclusió social i que, doncs, que al final és una mica el círculo perverso, no? Com els entorns vitals atrauen a molta gent, o bueno, la gent vol viure legítimament en entorns vitals o en entorns equipats, però això doncs, una mica mueren d'èxit. No? Llavors, aquí és un debat, jo deia que no tenia resposta, però aquesta pregunta, no? Com fem que podem continuar tenint espais vitals sense que acabin no? morint d'èxit, no? Com fem espais vitals no excloents. I crec que aquí això era tot. I no sé si algú té alguna pregunta, ja sigui del chat o per aquí, o en el futur, jo aquí posava el meu correu electrònic, també a les xarxes, intento estar activa. I tot a oïdos. Ja està. Gràcies. Sí. Jo primer, de passar, bueno, de demanar si voleu... Sí, no, dic que abans de demanar si voleu alguna pregunta faig una falca publicitària perquè veient totes les preguntes, totes les fotografies que has posat i que tens molts amics que fan fotografies, sapigueu que el dia 5 d'abril fem la nit de la geografia i aquest any està dedicat al tema de la fotografia, fem un concurs fotogràfic i jo crec que moltes fotografies que has posat tu tenen a veure amb la consigna que hem donat per al concurs de fotografia té a veure amb el desenvolupament 11, l'ODS 11, que va sobre ciutats inclusives, comunitats sostenibles, i jo crec que moltes fotografies te les votaríem. Així que, Irene, tu i els teus amics, després et passaré perquè podeu, heu d'enviar una fotografia i després una breu descripció de la fotografia. Molt bé, ara sí, preguntes, comentaris... A veure aquí... No. Miguel. Bueno, gràcies, Irene. Jo soc company de la Irene al departament, però no havia estat a la teva tesi i tampoc coneixia els resultats, no? D'això de la vitalitat urbana. Havia sentit, però no l'havia vist plasmat i m'ha agradat molt, però tota aquesta seqüenciació que has explicat molt bé, no? De com va anar avançant el procés. Jo volia fer-te... Dues coses que m'han sorgit que tampoc tinc molt clares de com plantejar-te-les, però bueno, una ha estat quasi al final que m'ha remès al paper que poden tenir les institucions, el que és públic, l'Ajuntament, la institució en aquesta generació de vitalitat urbana. Per què ho deia? Perquè pensava en aquest mapa de l'àrea metropolitana de Barcelona, tots aquests centres de Barcelona, però d'altres ciutats en què hi ha aquesta vitalitat. I com segurament hi ha un intent per part de les autoritats municipals de tenir en els seus espais locals aquesta vitalitat. Per què ho dic? Perquè pensava com seria el mapa, si fessin això, el mapa Madrid, que és un altre model, no? Que és un model de, no com el nostre, d'un nucli petit de ciutat i després molts municipis, molt ocellat. Com seria aquest mapa? Tenia interès. I no sé si tu has fet o ha fet algú de veure uns altres casos a Espanya, no? I de veure altres processos. I per exemple, el municipi de Madrid, clar, ja sabeu, no? Que és enorme, i que d'alguna manera ha sorbit, no? Però aquí hem tingut, i inclús existeix, no? Aquesta, a Barcelona, aquesta, que també a Madrid crec que està, aquesta com un orgull, no? De barri, del meu barri, d'Horta, de Sants, de Gràcia, però aquesta pervivència, no? De les estructures municipals, si podria tenir alguna cosa en el tema de la vitalitat, aquest esmiculament. Potser si Barcelona hagués fet una expansió molt gran i s'hagués
potser ara ser només Víter seria el centre, no ho sé, ho pensava d'aquesta manera. I una segona qüestió, m'ha vingut, quan has presentat les fotos dels joves, m'he adonat que eren fotos de nit, les fotos dels joves, i totes les fotos que poses són de dia, totes les fotos que has posat. Si això s'ha contemplat en el concepte de l'habitabilitat urbana, aquest dia nit, jo crec que una mica l'has dit, no? Els joves, la nit i la vitalitat, el significat que té, però que m'ha quedat com molt plasmat quan he vist que eren les úniques que eren fosques, les fotos, que eren les que havia pres els nois del fotoveu, quan tota la resta de fotos que estaven parlant de vitalitat urbana eren fotos de dia, no? I tot obert, però clar, la vitalitat, a la nit també hi ha altres vitalitats, no? I m'ha agradat això que has dit, no? De una mica de sortir d'aquest concepte de vitalitat molt d'indicadors i molt... com allò, no? Que és la vitalitat molt consensual, a introduir matisos, no? De la vitalitat i que també és remès, i m'havia apuntat el conflicte, no? Clar, la vitalitat urbana no és tot... perquè jo pensava dir, bueno, està molt bé, però segons com, qui, a quines hores... Clar, jo al meu barri, jo vull molta vitalitat urbana de dia. Jo visc al Poble Sec, ho sabeu. De nit, prefereixo estar a la zona del Poble Sec que no hi ha vitalitat urbana de nit. O sigui, no, jo no vull veure el carrer Blai, per entendre's, vull dir, perquè allò és una tortura, o bueno, cadascú ho viu com ho viu. Clar, que sembla, és molt interessant, no m'agrada molt el concepte, però que també, bueno, és polèmic. I ja està, i gràcies per la presentació, i és, jo crec que és la portada més maca que he vist d'una tesi doctoral a la meva vida. Bueno, conec algunes molt interessants també, però la teva és molt maca. Voleu que fem més preguntes? I... No, no fa falta que sigui alguna cosa. Però segur que té coses a dir la Irene. Doncs jo començo pel final del Miquel, que és per felicitar-te, i a més també havia mirat això i he mirat en el llibre, ara no recordo el nom de la noia que ho ha fet. Aitana Giraldez. Aitana. Doncs sembla molt original i està molt bé. I això. Després també felicitar-te per la teva exposició d'avui, que ha estat molt entretinguda, perquè des del punt de vista geogràfic veig que ja t'has empaltat de geografia, perquè has ensenyat molts mapes i això doncs, també... Ja m'accepteu, no? Ens enorgulleix i per tant també per aquest treball que està bé i que a més ja heu pogut començar a publicar en revistes internacionals i això. A part, també faig la meva falca publicitària i també... Et convino a que intentis fer algun article en català per publicar a la revista Treballs de la Societat Catalana de Geografia. Bé, llavors, temes així més concrets. Clar, el concepte de vitalitat m'ha semblat interessant. Allò, si m'ho haguessis preguntat al principi, hagués dit unes coses i ara ja veig que és més ampli, no? del que jo pensava. I has anat deixant anar algunes píndoles. Però mai has dit, i també una mica en el que deia ara el Miguel, no? Que al final hi ha una vitalitat positiva i una vitalitat negativa, o percebuda positivament o percebuda negativament. No? I això sí que no ho he vist. I, clar, per exemple, això de dius, no? Doncs una cosa vital al dia està molt bé i la mateixa cosa a la nit doncs no està tan bé. No? I per tant, crec que seria aquest concepte a aprofundir. I que a més, vull dir, tampoc estem tan lluny d'una cosa que ha sortit no fa pas gaire, que és, per exemple, a Barcelona, això de l'alcaldia de nit. No? Suposo que també pot anar en aquesta línia. I després una qüestió morfològica, perquè jo que tinc una certa relació amb França, i moltes vegades venen aquí francesos i tal, a mirar, a veure què passa i com s'ho fan i com és que aquí fan això i no tenen aquest problema que nosaltres tenim i tal. I una de les coses fonamentals, parlo ara sobretot de temes urbanístics, no? És que aquests grans conjunts, no? Els grans ensembles que diuen a França, has estat a París, no? Al principi, doncs un dels problemes que tenen és que els baixos són residencials i no són comercials, no? Llavors dius, sorprèn que Sant Ildefons
doncs, sigui tan vital i tal. No, perquè està ple de baixos comercials, bars, digue el que vulguis, no? Però clar, si llavors prens com a indicadors el comerç, doncs fa que això pugi molt, no? Igual que Ciutat Vella, doncs clar, si dius el comerç, però si no distingim el tipus de comerç, jo que treballo a Ciutat Vella, doncs si vull anar a dinar una cosa bé, relativament econòmica, allà un menú del dia i tal, m'és molt difícil perquè està tot orientat al turisme. Per tant, dic, molt bé, però està bé perquè ens fas pensar en com aprofundir aquest treball i potser tu mateixa hi pots continuar. Algú més vol comentar una pregunta? Ai, perdó, algú més? Sí, sí, per ara no hi ha cap pregunta al xat. Si no teniu cap pregunta, li comento jo alguna cosa a la Irene. M'ha fet gràcia, no?, que clar, has voltat tant pel món que m'ha fet gràcia això que deies, no?, que quan dius vull estudiar la vitalitat urbana a Barcelona, diuen ja està tot fet. Et volia preguntar, clar, no només estudies la vitalitat, sinó que fas més complex el concepte, no?, amb totes les altres variables que has posat, però no pensava... hi ha alguna cosa que els hi sobti de Barcelona, amb aquestes, tant a Tòquio, a Melbourne, allò que diguin, i això que has explicat, vaja, que no s'ho imaginessin, no? I després una altra cosa relacionada amb la... amb aquest exercici que vas fer amb aquests joves, clar, realment, això de la vitalitat, com dèieu vosaltres, no té a veure amb l'edat de les persones, sobretot, o amb la identitat de les persones, no? Perquè aquest exercici l'haguessis fet amb un casal de gent gran, la vitalitat hagués estat una altra, no haguessin sortit espais nocturns, haguessin sortit al mercat, no? Vull dir que és molt interessant i penso molt interessant per portar als instituts, no? O per portar als casals de gent gran, per fer... I una altra idea, una altra pregunta que també pregunta o reflexió, no sé si amb aquests espais que no són vitals, és a dir, relaciona l'entramat aquest que tenim de Barcelona i la conurbació amb les entitats socials o de lluita per... és a dir, si a Hospitalet, no?, que has posat la fotografia, no sé si hi ha... aquests espais no vitals, hi ha entitats socials que estan reclamant una millora d'aquests espais per fer-los més vitals. No sé, bueno, si està relacionat, clar, aquí parlar del sentit de pertinença al barri potser... Però bueno, no, parlar més d'això, o sigui, hi ha entitats o grups veïnals que estan treballant per fer aquests espais no vitals amb... si hi ha alguna reclamació, si reclamen allò, alguna millora, doncs, a l'Ajuntament i... Listo. Hi ha alguna pregunta? Vale, bueno, pues jo també faig la meva falca publicitària aprofitant la pregunta del Miguel, que em preguntava si això s'havia fet a Madrid o a altres ciutats. I sí, la resposta és que sí. Hi ha una pàgina web, jo no sé si la podem posar aquí, no, oi? Va des d'allà. Ah, bueno, pues es diu Movactes amb B baixa. Ah, mira, ja està, m'has deixat. Mira, sí... MOVACTES. No, Movactes. Que és un atlas que hem fet amb el nostre grup de recerca. Falta una S. ES, Movactes. Ahí. A ver. Ah, aquí, Atlas de les ciutats. Això és tàctil, puc tocar? Si un va... A ver, pot anar... jo què sé, visor, no?, a la dreta del tot, a la dalt, a la dreta que posa visor, ahí. Pues un pot posar, en comptes de Barcelona, pot posar València, per exemple, o és igual Granada, el que sigui. I a densidades, pues, pot posar vitalitat, a baix de tot, ahí. Pues això, bueno, s'està reproduint per, de moment hi ha València, Granada, Palma, i tu com preguntaves per Madrid, Miguel, esto es un spoiler, sí que sortirà, el que passa que s'està construint la pàgina web, però també sortirà el de Madrid. I la veritat és que, així com a primícia et puc dir que és bastant, o sigui,
clar, jo ho he construït per Barcelona i ho he fet per Barcelona i la conurbació perquè em quedo molt curta només amb els límits administratius de Barcelona, perquè realment la ciutat és... O sigui, passen coses més enllà, no? En canvi, Madrid, els límits administratius cobreixen molta més part i puc tenir parts més perifèriques dins els límits administratius. I és veritat que és bastant difícil, o sigui, bastant difícil, bastant... Bueno, jo que tampoc soc gran coneixedora de Madrid, no? Ostres, veus com coses bastant diferents i jo crec que, bueno, ara ho estan construint, aquest indicador, una companya nostra, i però d'aquí poc es podrà veure a veure què passa a Madrid. A veure, què més? Faig com un resum de diverses coses. Em preguntàveu o m'havíeu fet aquesta reflexió de lo del dia i la nit, i és veritat que les fotografies que he posat la majoria eren de nit, però perquè és veritat que jo crec que són les declaracions més interessants que he trobat, no? Però sí que si em va al llibre tinc de tot, en plan ja noche i dia. Però sí que és veritat el que això que dieu, que m'he trobat espais de nits que el que deia l'Anna, no? Si ho hagués fet amb un altre grup de població segurament no els hagués trobat. Sí que hi ha gent que està fent recerca sobre aquesta vitalitat nocturna, etc. Jo intento, potser avui no ho he remarcat gaire, però intento ser com bastant honesta en que jo crec que la meva recerca el que fa és mesurar el potencial de que passin coses en l'espai a partir d'uns indicadors X, en plan, doncs si tinc aquesta densitat, aquests comerços i aquesta parada de metro, en principi hauré de tenir bastanta activitat de gent, no? Ara bé, això després li podem anar afegint capes de, per exemple, aquesta última que explicava el comerç, de, vale, tinc espais molt, molt vitals, però qui els està utilitzant, no? I quin tipus de vitalitat tinc? Doncs és molt orientat al turista, o sigui, a la població flotant, no? O és més una vitalitat més quotidiana. I això ho he intentat reflectir en els... No, ara no puc tornar al PowerPoint, no? En els indicadors, per exemple, quan... com preguntaves, no, de com refinar això, aquesta concentració, aquesta diversitat, jo sí que posava, per exemple, la pròpia diversitat, d'una banda mesurava quantes coses diferents tinc, però també és veritat que he afegit com un indicador de control en què mínim havia de tenir una diversitat quotidiana X, tipus, havia de tenir un mínim de fruiteria, supermercat i no sé si escola i centre sanitari. Si tinc com aquests equipaments quotidians, tinc més punts, diguem, que un entorn molt divers en bars, comerç, botiga de roba i botiga de, jo què sé, de lo que sigui, no? Però que tingui mancances, doncs, en aquests equipaments més quotidians. Que això, doncs, potser sí que és més detallós i no he arribat a explicar bé, però he intentat com afegir aquest matís també a l'hora de quantificar. La portada és de l'Aitana Giralde, ho posava aquí el llibre, i jo aprofito, com és una noia del meu barri, i és jove i està començant, doncs si algú algun dia ha de fer coses, doncs ho fa molt bé de bon preu. No, i bueno, crec que li dona un plus també, no, a quan un presenta qualsevol cosa. I després, bueno, una reflexió que a mi m'ha agradat que feies, això dels baixos comercials, aquí és, de fet, on s'explica que Sant Ildefons sigui vital, Bellvitge sigui vital, i això, per exemple, clar, tu te'n vas a altres entorns i fins i tot a la pròpia França, on hi ha com aquesta idea del polígono de vivienda és una banlieue, no? Super ghetto, molt isolated, no? Molt aïllat, no? I en canvi els polígons d'habitatge, que amb totes les seves deficiències segurament, no? Pues han aconseguit generar aquesta activitat quotidiana i diversa, no? I que pues, això jo també li faig una lectura menys positiva quan explico que realment, doncs, un té la diversitat justa, no? És a dir, doncs un té per viure, per anar al bar, per anar a comprar, però no té segons quin tipus d'activitats més lúdiques o culturals, no? Tot el que no passi per l'equipament públic, que sí que n'hi ha, no? Llavors, jo què sé, doncs això que també deies tu, Anna,
com entendre-ho la mateixa forma urbana, diguem, com en contextos diferents, no, o sigui, una cosa no té a veure res amb l'altra. I, de fet, jo crec que l'interessant de l'estudi de Barcelona és que un se n'adona, o quan jo llegia altres estudis, clar, la majoria d'estudis venen doncs, de ciutats xineses, que són ciutats que han construït, com parlant així una mica a lo loco, no? Tipus, li diuen aquestes ciutats fantasmes o inclús ciutats nord-americanes o latinoamericanes, molt dependents de l'automòbil, amb molta suburbanització. I clar, per ells l'estudi de la vitalitat. Jo quan els explico que en el meu indicador tinc la presència de bancs, em diuen, per exemple, fins i tot al Japó, no? Quan jo estava al Japó, al Tòquio, si algú va algun cop, no hi ha bancs. La gent no seu, la gent no està als espais, només es transita. I tot el que tingui a veure amb o sigui, l'estar a l'espai públic passa pel parc, pel gran parc, i els diumenges i el dissabte. No? I quan per nosaltres l'ús de l'espai públic és molt diferent. No? I per tant, clar, jo quan ens explicava això, no? Pues que, és que tenir un banc és molt important per la vitalitat, perquè això vol dir que la gent seu, que la gent transita, que la gent s'està a l'espai públic, no necessàriament comprant o consumint, no? Doncs clar, els explotava el cap, no? Perquè per ells l'important era que hi hagués certa densitat, certa diversitat i poc o més, no? I per tant dèiem, uf, 22 indicadors és demasiado, no? I ja per últim, no sé què més em queda, potser sí que aquesta lectura final del fotoveu, d'haver estat amb els joves, jo m'agrada més explicar-lo per la implicació que té a nivell metodològic d'intentar estudiar un fenomen que s'està estudiant de la mateixa manera quasi a tot arreu, doncs anem a intentar trobar una altra manera per estudiar-lo, no? I per entendre el que no sigui l'entrevista típica, no? Més que en si els resultats, tot i que penso que els resultats també tenen la seva vàlua, no? I també per això, no? Perquè això que deia de que doncs en aquests entorns que preguntaves tu, Anna, de menys vitals, realment aquí no estic recollint doncs, com la gent els veu, no? Com això que em deia, si hi ha un sentiment de barri o no, si, jo que sé, si hi ha un teixit associatiu potent, com això, aquestes carències es pot suplir d'una altra manera, menys des de la infraestructura, no? Però més des de, bueno, des d'una xarxa de solidaritat, etc. Doncs tot això pues, es queda en el tintero. Queden els deures. Crec que ja està. Molt bé, doncs jo veig que no hi ha cap pregunta, que no? Perdó. No hi ha cap pregunta, que no? No. Vull dir, aquí, si algú s'anima a casa seva d'escriure, i si no, podem... Digue. Ara vaig completament de tema per una qüestió molt operativa, perquè clar, has posat aquella taula amb tots els indicadors i clar, molts indicadors són punts, són àrees, etc. No? I després d'això ho has hagut de traduir amb aquesta graella de 100 metres per 100 metres. Has dit, mira, aquí hi ha una fórmula matemàtica i això, sense revelar la fórmula, però... de la Coca-Cola. Explico una mica més la cuina d'això que ens com sembla... Com, perdó? La cuina de tot això, com va anar? Sí. Pues, bueno, per poder dir que aquesta casella és sí. Vermella o és... Bueno, hi ha diferents tipus de fonts de dades. Tinc des del més desagregat, que és un punt, que la majoria de punts venen tot el que són equipaments, comerços... sí, potser estacions, no? Les estacions de qualsevol tipus de transport. Després tinc altres tipus d'informació, que és la xarxa viària. Per tant, doncs puc saber, per exemple, quants minuts es triguen o com és l'accessibilitat des del centre d'una casella fins a un altre cert equipament o cert, bueno, certa parada de metro, etc. Després tinc informació que està més agregada, que venen, per exemple, coses de cens, tipus, doncs, per exemple, la població, per mesurar la densitat de població, i aquí doncs, has de fer, bueno, es fa com una mitjana de la casella respecte al que tens al voltant, i aquí doncs, sí, perdo
com diria, no és una informació que està recollida en una casella, sinó que està més ampla i, bueno, pues hi ha com aquest desajust, no? Aquest típic problema geogràfic de... Com es diu això? No me sale. Bueno, never mind. Samuel, ajuda'm, com es diu? El MAUP. La Modified Area Unit Problem, no? De que sempre que agreguem dades i després les volem a desagregar en més petit, pues sempre hi ha per un matís, no? Però bueno, en general la majoria està bastant desagregat. Crec que el més agregat que tinc és... hi ha un indicador de preu del lloguer, que és a nivell de barri, però tota la resta és secció censal, inclús àrea estadística metropolitana, que és com més baix que la secció censal. Tot això és que són 22 variables, algunes que no... O sigui que no me'n recordo tot de memòria, no? Però això... es fan algunes, per exemple, algunes, tot el que té a veure amb el comerç no es fa només comptant el que hi ha a la cel·la, sinó que es fa, per exemple, tenint en compte el voltant, o sigui, uns 100 metres al voltant de cada cel·la, perquè no hi hagi l'efecte, doncs, que justament en aquest carrer, doncs, és que ja coincideix que hi ha 5 panaderies i al costat no, però igualment, doncs, en 2 minuts, no? Pots tenir accés, no? Llavors, hi ha com diferents estratègies a l'hora de calcular. Una és, doncs, sí o no. Hi ha bancs, sí o no? Pues això és presència o no presència. Això vas posant punts, no? Diguem, a la puntuació de l'estela. L'altra és de l'accés, no? Com d'accessible és. L'altra és una mitjana en el buffer, en un... Com es diu buffer? En un buffer de 100... Bueno, hi ha tota una intrínculi. La qüestió és que has hagut de calcular individualment. No has pogut aplicar com una fórmula que et faci un càlcul general, sinó que has d'anar cel·la per cel·la a decidir. No, o sigui, jo tinc tota la informació i la calculo a nivell de cel·la. És a dir, cada indicador té... Pues la seva manera d'haver-se calculat. Per exemple, pues això, en el cas dels bancs, jo sé que cada cel·la, si hi ha o no hi ha bancs, pues té aquesta fórmula. No? Presència és un 1, no presència és un 0. En el cas d'un altre indicador, doncs és quantes panaderies tinc, panaderies tinc accessibles en 100 metres. Pues això, cada indicador l'he calculat sol a nivell de casella. I després, la manera de sumar, doncs, ha sigut a partir d'uns pesos, que, doncs, això que et deia, per exemple, si hi ha diversitat tens una puntuació, però si a sobre aquesta puntuació és aquesta diversitat és quotidiana perquè tens una escola, un metge i un supermercat, tens encara més punts. Això és que són unes fórmules que estan escrites, no? I que t'ajuden com a fer aquests criteris no teòrics a la matemàtica. I això, i després s'han agregat, o sigui, això passem de l'indicador, que és el més baix, després de la condició, i de la condició doncs, a l'indicador general de vitalitat. No sé si respon. Ha estat bé que li hagués preguntat això, perquè realment ho has explicat també, que dir, molt bé, la vitalitat, sí, mira, hi ha aquests... Però després hi ha una feinada aquí, no? Jo crec que hi ha... No? Darrere hi ha... Vaja. Molt ordinador. Molt ordinador, molta feina d'ordinador, no? Sí. Per això t'ho vas passar també després fent qualitatiu a Nou Barris, oi? Dona aire fresco. Molt bé. Doncs, si no hi ha cap més pregunta, ho podem deixar aquí. I t'agraïm molt, Irene. Gràcies. I ara, doncs, els teus nous projectes, doncs, molta sort. Gràcies. I a veure si ens vens a explicar alguna d'aquí uns anys la teva nova recerca. Super. Molt bé. La paraula. Gràcies. Doncs, gràcies.